M'ha semblat una bona idea, més que res per fomentar els petits negocis que estan a dintre del sector gastronòmic i perquè la gent del dia a dia pugui entrar. A Firàpat venim a buscar coses noves, diferents, nous gustos, nous sabors, noves olors. Doncs Firàpat ens sembla una iniciativa molt bona perquè realment tenim productes molt bons a la nostra terra i és important que la gent els conegui, que els promocionem i que els puguem tastar. Llavors és un espai fantàstic per poder fer tota aquesta diversitat de productes, tastar els vins, tastar les verdures, els embotits. Tenim tanta cosa que és meravellós. Impulsem els productes catalans. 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 Impulsem els productes catalans.